Una de les preguntes recurrents sobre la higiene nasal és si fent un rentat de nas podem provocar otitis. Xeringa sense capçal, amb capçal, aspersors, lotes, peres... Cap d'aquestes coses per si sola pot provocar una otitis, i és que perquè hi hagi otitis necessitem un virus que estigui en el conducte auditiu. Que hi ha algun tipus de rentat de nas que pot afavorir que enviem líquid o que no l'obstruïm prou i s'acumuli moc al conducte? Sí, però no podem dir que si rentes el nas d'aquesta manera provocaràs per força una otitis. Repeteixo, i és que per fer otitis, per fer una inflamació de l'orella, necessitem que hi hagi un virus a l'orella. No només aigua, no només variacions de pressions, no només molèstia d'enviar líquid cap allí, sinó un virus. Però sí, esclar, si vols aprendre quin utensili, quina posició, quin tot és millor per cada persona, per cada tipus de problemàtica, doncs lògicament posar-te en contacte amb un fisiorespi i que t'ajudi a descobrir tots els ets i uts de cada utensili i de cada posició i de cada manera de fer. Salut i inspira't!